Nosaltres vam tenir una reunió un dia i fèiem propostes de ment que faríem enguany i que, quina novetat podíem introduir, i una que va sortir va ser aquesta, de començar enguany a provar ment si a la gent li agradava que anéssim a tocar a casa seva fent una serenata per dia de les Verges. S'ha apuntat molta gent. Bé, enguany per el primer any mos pensàvem que s'atendria menys èxit, però bé, són 10 cases que han d'anar a tocar i han fet un poc un recorregut per no fer molta voltera, però bé. Tocareu peces diferents? No, tocaré totes tens clavelitos, que és la més típica aquest dia. Teniu preparat un clavet? Sí. Mira, nosaltres quan, per escriure-se, fes la serenata, demanàvem el nom de la persona a qui volien que li dedicàs, qui eres que la dedicava i que mos escriguessin una dedicatòria. I nosaltres anirem casa per casa i li donarem un clavell i aquí està apuntada la dedicatòria que els hi han preparat. Thank you.
ja m'han com molt de nou. M'han com molt de nou. Sí, una sorpresa grossa. Però estic molt, estic contenta. Claro que sí, molt. No ho esperàveu. No. De cap manera. De cap manera. M'ha vengut de nou, però moltes de gràcies a tots, a les filles i a tots els que han col·laborat. Moltes gràcies a tots. Estàs emocionada. No t'esperaves. No. Però està guapo. Sí, molt guapo. Moltes gràcies. Bé, gràcies a en Pedro. Venis i vida. Ai, no ho sé, m'ha sorprès molt, però molt contenta. Pues ha vingut de nou. Sí, eh? Molt, però molt. Estàs segura? Sorpreses molt guapes. Sí, sí, escolta. Molt bé, molt bé, moltes gràcies. Salut i molt d'aigua. Gràcies. Gràcies.